els barrots bruts de la cel·la quotidiana, un tros de cel fos i alguna estrella llunyana. Per no sentir-te sola dibuixes a les palpentes un pla de fuga com una escletxa a les tenebres. La vida et colpeja però tu encara mates dreta com una boxejadora acorralada pel sistema i ara et rendiràs o seguiràs donant-los guerra. Tu preguntes a les fosses quan no pots calmar la fera. Atrevir-te a fer teu a la nit que vam prendre, seguint la fúria que et galopa per les venes. Tria camins equívocs, aprendre a cuidar-te. Atrevir-te és començar a alliberar-te. Atrevir-te a deixar enrere el món que t'ofega, sentint-te viva com un llam en la tempesta. Dóna-lo tot, assumir el risc, tornar a estimar-te. Atrevir-te és començar a alliberar-te.